Hola, em dic Joaquim Brutau i us parlaré sobre l'Hèracles. L'Hèracles va ser el semidéu més important de la mitologia grega, fill predilecte de Zeus. Us parlaré de la seva ascendència, de l'estirp, d'on procedia, us parlaré de la seva mare, Almègna, us parlaré del marit de la seva mare, l'Amfitrion, us parlaré de l'Argòlida i fins al seu naixement. Com podeu veure en aquest quadre, el Zeus va tenir una unió amb una senyora que es deia Dànae i d'aquí va néixer el Perseu. El Zeus va tenir unió amb moltes mortals, però amb l'única que es coneix una descendència, un estirp, una saga del Zeus amb els homes és amb ella, amb la Dànae i el Perseu. Perseu va ser famós perquè el Perseu va ser el que va matar la Medusa i aquí va ser la fama del Perseu. Perseu després es va casar amb l'Andròmeda. L'Andròmeda era filla dels reis d'Etiòpia, de Cefeo i Cassiopea, i va tenir 5 fills. En el cas aquest, com que el que ens interessa és l'Hèracles, només en mirarem 3. El fill gran, que es diu Stènel, l'Stènel va casar amb una senyora que es deia Nícipe i en el moment d'aquesta història, que comença la història, no tenen cap fill. Després hi ha el segon es diu Electrion, està casat amb una senyora que es diu Anaxa i té 2 fills i una filla. Els 2 fills, el nom no té importància, ja veureu per què. La filla sí, la filla es diu Almègna. Almègna és molt important perquè serà la mare de l'Hèracles. I llavors tenim el quart fill, que es diu Àlcid, i el quart fill té un fill que es diu Amfitrió. Aquest Amfitrió i l'Almègna estaven promesos. Per tant, Amfitrió estava més temps a Micenes que a Tirint. L'Stènel reinava a Argos, l'Electrió reinava a Micenes i l'Àlcid reinava a Tirint. Totes aquestes poblacions estan en la península Argòlida. Argòlida significa terres d'Argos o països d'Argos, és igual. Aquí tenim una expressió molt similar, que són els països catalans, amb què Catalunya, o sigui, el Principat, és un dels països catalans i el més preponderant. Allà igual. L'Argòlida volia dir o significa els països d'Argos i Argos és un d'aquests països, el més preponderant i el més important que hi ha allà. La diferència és que, així com avui tenim la idea de país amb unes fronteres físiques i de més, en el temps en què estem parlant, allà a Grècia, cada ciutat era un estat, o sigui, eren ciutats-estat. Cada ciutat tenia el seu rei i no hi havia uns perímetres, una extensió de terra dominada per aquella ciutat. Simplement allà treballaven la terra, conreaven la terra, però els habitants estaven tancats en la ciutat. Tot anava bé, tot anava normal, i com ja se sap, quan tot va normal sempre hi ha algú que ve a esgarriar-ho. I aquest algú que ve a esgarriar-ho és aquest que teniu aquí. Es diu Pterelau. Aquest senyor Pterelau és fill del rei Tàfio i viu a Tafos. Tafos és una illa que està a l'altre cantó del Peloponès. I aquest Pterelau té 2 fills també, és rei de Tafos, i a Tafos es dediquen, no conreen la terra, no tenen ramaderia, no pesquen, no fan res, simplement es dediquen al pillatge. Ells van amb una sèrie de barcos, arriben a un puesto, arrepleguen tot el que poden,
bestiar o gra o inclús persones, tot el que sigui s'ho agafen i s'ho emporten. D'això viuen ells. Doncs aquest Terelao amb els seus fills va anar fins a Micenes i va atacar Micenes. A la ciutat de Micenes, l'Electrión, que ho va veure, va sortir amb els seus dos fills i els seus guerrers a barallar-se, a lluitar amb el Terelao i els seus fills. La lluita va ser molt aferrissada, molt, i en aquella lluita van morir els dos fills de l'Electrión i els dos fills del Terelao. Per lo que el Terelao va tornar cap a Tafos, molt compungit, i l'Electrión va quedar a Micenes, també molt compungit, però amb una set de venjança terrible. Llavors, l'Electrión ja va començar a preparar la venjança contra Tafos. Volia arrasar Tafos i va començar a demanar ajuda en els seus germans i en els seus veïns, a tots els que pogués, que li enviessin barcos perquè volia atacar Tafos. Van començar a enviar barcos cap allà, barcos i més barcos, i mai a Micenes s'havien vist tants barcos com aquells. La idea de l'Electrión era assetjar, agafar tots els barcos, assetjar Tafos, i com que Tafos no conreaven la terra, no produïen res, aviat es quedarien sense què viure i llavors tindria que sortir. I llavors seria quan atacaria i arrasaria Tafos. Aquesta era la idea de l'Electrión. I sí, ell deixaria la Micenes a càrrec de l'Almegna i l'Amfitrión mentre ell estigués a la campanya de la guerra de Tafos, i així es quedaria. Molt bé. Van començar a carregar les barques, van començar a carregar els guerrers, van venir guerrers, van carregar armes de guerra, van carregar pedres, o sigui, quan que estaven carregant el bestiar, una de les vaques es veu que es va tornar boja i anava contra l'Electrión. L'Amfitrión, que ho va veure i tenia una massa a la mà, li va tirar la massa a la vaca a veure si la parava, però amb tan mala fortuna que va tocar la vaca, sí, però va rebotant a l'Electrión i el va matar. Una vegada mort l'Electrión, resulta que es va quedar a Micenes sense rei. Els seus dos fills estaven morts, la seva filla, l'Almena, no estava casada, per tant no comptava per res. Doncs què va passar? Que el regne de Micenes, la ciutat de Micenes, va passar a dependre d'Argos, de l'Esténelo, que estava reinant a Argos. Com a regent de Micenes seria ara. Per un altre cantó, en l'Amfitrió, que havia matat a l'Electrió amb la massa però sense voler, va anar a l'Areópago. L'Areópago és el tribunal d'Ares, Areópago, i era un tribunal que jutjava les faltes aquestes que es feien sense voler, però sempre hi havia un perjudicat. Ell dava la quantitat que es tenia que reparar en aquest perjudicat perquè quedés redimit el que havia fet la falta. En aquest cas, en l'Amfitrió, la sentència va ser el desterrament. El van desterrar i per purificar-se l'Amfitrió i quedar redimit, en el puesto que anés desterrat, simplement el rei d'allà el tenia que acollir i llavors aquest acolliment ja purificava en el desterrat. L'Amfitrió se'n va anar desterrat a Tebes. Llavors el seu pare, l'Àlcid, el rei de Tirint, li va dar uns guerrers, va agafar els guerrers aquests, els va posar en els barcos per anar-se'n cap a Tebes. La cort de Micenes, amb l'Almegna davant, no es volien quedar allà, preferien anar-se'n amb l'Amfitrió cap a Tebes, també es van embarcar amb aquests barcos cap a Tebes. Els guerrers de Micenes, part d'ells
van preferir estar sota les ordres de l'amfitrió i anar-se'n a Tebes que no quedar-se a Micenes sota les ordres de l'Stènel. Per tant, tots aquells barcos que estaven preparats per anar cap a Tafos es van carregar i se'n van anar cap a Micenes. A Micenes els va rebre el rei Creont. El rei Creont és un rei molt especial. El rei Creont va ser successor de l'Èdip 2 vegades. Una vegada quan l'Èdip es va retirar del tro i llavors els seus fills eren encara petits i va ser com a regent. Després, quan els fills es van fer més grans, van reinar els fills i després, quan es van morir els fills, que es van barallar entre ells i es van matar entre ells, va tornar a ser rei de Tebes, però ara ja com a rei, ja no com a regent. I en aquest moment és quan van arribar l'amfitrió i la seva gent. Creont, que era un home molt rigorós, va rebre molt content a tots els que venien de Micenes. Pensem que llavors, en aquell temps, el factor humà era importantíssim, o sigui, no era igual una ciutat, una polis de 30.000 persones que una de 40.000, o sigui, era molt més important, la gent era importantíssima, per tant el Creont va estar molt content que vingués aquesta gent. Va acceptar ràpidament a l'amfitrió, li va dar un càrrec de general en el seu exèrcit i llavors s'ho van passar a la mar de bé, vivien com estupendament i així es va quedar. Molt bé. L'amfitrió i l'Almegna, una vegada allà, es van casar. Els va casar el mateix Creont, va ser l'amfitrió de la boda i els va casar. I allà, a la boda, hi havia un senyor vell i sec que es deia Tiresias, que tenia el do dat per Zeus personalment de veure el futur i veure el passat i tenir la visió de tot el món, i aquest Tiresias els va dir que estaven beneïts per Zeus i que aquest matrimoni seria estupendo i tot aniria bé. Així es va anar. A la nit de noces, quan l'amfitrió va anar a l'habitació de l'Almegna, l'Almegna li va dir, aquí a mi ni em toquis. Primer tens que anar a Tafos i venjar la mort dels meus germans, que és el que volia fer el meu pare quan va morir. Ja tenim a l'amfitrió agafant tots els carrers que havien vingut de Micenes, més els que li havia dat el seu pare, l'Àlcid, més els que li va deixar el Creonte, carregant tots els barcos i anar-se'n cap a Tafos. Tots els barcos, aquells barcos famosos que havien d'anar de Micenes a Tafos i que al final van anar de Micenes a Tebes, ara anaven de Tebes a Tafos. Finalment anaven on tenien que anar. Van anar a Tafos. Una vegada a Tafos es va lliurar una guerra, l'amfitrió va guanyar, va arrasar Tafos, van matar el Terelao i llavors amb uns coloms missatgers va avisar a l'Almegna dient hem arrasat Tafos, hem guanyat, torno cap a casa. I l'Almegna, ja tota contenta, s'hi va posar bé. També s'hi va posar que el Zeus la va veure des de l'Olimp i va dir, home, aquesta per mi. I va agafar la forma i l'apariència de l'amfitrió i se'n va anar cap a l'habitació de l'Almegna. Abans d'entrar a l'habitació de l'Almegna va cridar a l'Hèlios, que és el sol, i li va dir, en 3 dies no et vull ni veure, no tens ni que sortir. O sigui que l'home es va preparar una nit de 4 nits i 3 dies. Per això era el rei dels déus. Total, va entrar i sí, l'Almegna el va rebre estupendament com si fos l'amfitrió. Això ho va veure també l'Hera, la dona del Zeus. I la dona del Zeus què va fer? Immediatament va agafar els barcos amb què tornava l'amfitrió de Tafos, que normalment tardaven uns 4 dies, coses així, els va fer venir en un sol dia.
van arribar els barcos, va arribar l'amfitrió cap a casa i quan el Zeus va sentir que venia l'amfitrió cap a l'habitació, va marxar i va entrar a l'amfitrió i l'Almena va continuar rebent a l'amfitrió la mar de bé. Total, una vegada passat aquesta llarguíssima nit de 4 nits i 3 dies, l'amfitrió i la seva gent se'n van anar a veure el rei Creont i a dar-li les novetats de com havia anat la guerra, el que havien fet a Tafos, el botí que havien portat i tot plegat. No. Mentre estaven dant les novetats, allà hi havia el mateix Tiresias i li va dir a l'amfitrió: sí, tu vens de Tafos, ho has fet estupendo a Tafos, tots els paravents per tu, però quan has arribat a casa la teva dona estava amb una altra. Caram, l'amfitrió no s'ho va fer repetir 2 vegades, se'n va anar cap a casa, va agafar a l'Almena pels cabells, se la va arrossegar fins al pati del mig de la casa i va ordenar als seus criats que preparessin una pira. Els seus criats van anar allà acumulant llenya, van preparar la pira i quan la pira estava a punt ja feta, l'amfitrió va agafar l'Almena, la va posar a la pira i l'anava a encendre. I quan l'anava a encendre se li va aparèixer el Zeus. I el Zeus li va dir: tu saps qui soc? I l'amfitrió diu: sí, ets el meu besavi. Diu: bueno, doncs llavors jo et dic que la teva dona no t'ha enganyat. La teva dona realment estava amb mi quan tu has arribat, però com que jo havia agafat la teva experiència, es pensava que estava amb tu, o sigui, no et va enganyar. I ara et tinc a dir una altra cosa. La teva dona està embarassada de bessons. Un és teu, i jo no hi tinc res a veure, i l'altre és meu i no tens tu res a veure. I llavors jo t'encarrego a tu que cuidis dels 2 bessons i de la teva dona, i jo cuidaré de tots vosaltres 4. Per tant, queda això estancat. Sí, l'amfitrió va quedar content i enganyat, però content. I, bueno, ja teníem a l'Almena embarassada. Va passar els mesos, 1, 2, 3, i els 3 mesos en què l'Almena estava embarassada, la dona de l'Estènel, la Nícipe, també va quedar embarassada. Era els reis d'Argos. I sí, bueno, ja eren 2 criatures que venien de l'estirp de Perseo, de l'estirp de Zeus. Quan ja faltava 1 o 2 dies perquè naixessin les criatures, i havien passat 8 mesos i mig, gairebé 9, el Zeus un dia, un dinar d'aquests que feien els déus, que prenien ambrosia i nèctar i es posaven, bueno, es desinhibien i parlaven de tot, el Zeus va dir: el primer criatura, el primer nen que neixi de l'estirp de Perseo, que era la seva, jo el proclamaré solemnement rei de Micenes. Tots estupendo, molt bé. La Hera, que ho va sentir, què va fer? Va cridar la seva filla, la Ilítia. La Ilítia és la 4a filla de Zeus i Hera. Zeus i Hera tenen 4 fills. Els 2 primers són Hefesto, que pels romans és Vulcano, i Ares, que pels romans és Marte. Després tenen una que és Hebe, que pels romans és Juventes, la deessa de la joventut, i la 4a és la Ilítia. Ilítia és la deessa dels parts, de les embarassades, de la gestació, de tot això. Hi ha algunes versions que diu que només són 3 els fills, perquè Hefesto no el donen com a fill de Zeus, el donen com a fill d'Hera, però sense Zeus. Bueno, això no té res a veure. Seguim. Crida a la seva filla Ilítia i li diu: mira, vés a Tebes, que ja hi ha l'Almena a punt de dar llum, doncs fas el que sigui, però que no tingui la criatura fins que jo t'avisi. Sí, la Ilítia se'n va cap a Tebes, es fa invisible, es va on està l'Almena, se li assenta sobre el ventre, li agafa les cames,
arronsades i així està. Bueno, llavors la Hera se'n va cap a Argos, on estava l'Anícipe, i li avança la gestació. Total, que al cap de 2 dies la criatura que va néixer no va ser les criatures de l'Almegna, sinó la criatura de l'Anícipe. I va néixer un nen que li van posar de nom Euristeo i va ser un nen setmasó, però va néixer. Llavors, el Zeus, què va fer? Pues va proclamar aquest nen solemnement rei de Micenes, perquè ja ho havia dit. Ja va veure que li havien fet la pirula, però no va fer res més que el que havia dit i va complir allò que havia sentenciat. Bueno, ja tenim l'Euristeo nascut, però l'Almegna encara no el tenia les criatures. I bueno, passa un dia, 2, 3, 5, 10... Hasta que un dia arriba una noia a veure la Hera i li diu: miri senyora, vinc de part de l'Almegna a informar-li de que ha tingut 2 criatures, 2 nens bessons, que estan la mar de bé els nens i ella també, perquè vostè ho sàpiga. La Hera va quedar molt sorpresa, va dir: escolta, estàs segura? Home, clar que estic segura, per això he vingut aquí a avisar-la. Però segura, segura? I diu: miri, jo em dic Galantis, soc una de les assistentes de l'Almegna i he assistit al part, o sigui, estic segura de que tinc les criatures perquè jo estava allà, vull dir que... bueno, va dir la Hera, doncs molt bé, felicita l'Almegna, li dones les meves felicitacions i estupendo. I se'n va. Llavors, quan se'n va a la Galantis, crida l'Elítia i diu: Elítia, vine cap aquí. L'Elítia surt sentada sobre l'Almegna, li deixa anar les cames, surt i va cap on estava la Hera. En aquell moment aprofita l'Almegna per tenir les 2 criatures. L'Elítia arriba on està la Hera i la Hera li diu: escolta, no t'havia dit que no havia de tenir les criatures fins que jo t'ho digués? I l'Elítia va dir: noi, fins que no m'has cridat no les havia tingut. Com que no? Si la Galantis m'ha dit que les tenia ja, que havia... doncs les Galantis t'ha aixecat la camisa, vull dir, no és veritat. La Hera es va enfadar moltíssim, va agafar la Galantis i la va tornar mostela, o sigui, la va tornar comadreja. Bueno, i ja tenim llavors nascut. És que aquí tenim el naixement de les 2 criatures, l'Ificles i l'Àlcides. L'Àlcides era el fill de Zeus i l'Ificles era el fill d'Amfitrion. I fins aquí el relat d'avui. Si us ha agradat, premeu el botó de like i si us interessen més històries de mitologia, només teniu que subscriviu-vos.